Milers de pelegrins reunits al passeig marítim de València han resat esta nit un rosari que l'arquebisbe de València, Carlos Osoro, ha presidit. La Malvarrosa s'ha convertit durant unes hores en, en l'escenari d'una torre de Babel, provinents de 45 països, els 16.000 pelegrins que ha acollit estos dies la diòcesi de València han compartit les últimes hores d'esta manera, abans de viatjar a Madrid, els primers autobusos cap a la capital començaren a eixir a nit, però serà al llarg d'avui quan més de 13.000 pelegrins es desplaçaran a Madrid per a la celebració de la Jornada Mundial de la Joventut. Dios